En aquesta pel·lícula interpreta a una dona que és la modista del poble. Això t'ho agarro jo i t'ho deixe perfecte. Ai, gràcies, Teresa. No sé què faríem sense tu. Mira, però és que jo ni m'ho esperava això en la vida. I em va telefonar Mila i em va dir, mira, t'envia el text, llista-la, si no t'agrada, doncs jo t'ho dic, això és un regal que m'han fet. I tu què fas per ací, Rosa? T'has perdut? I Teresa és una bona persona i coneix a un foraster que és un pakistaní. ¿Le puedo ayudar en algo? Quiero 1 kilo de pencas. ¿Son para puchero? Sí? Jo m'he inspirat molt en ma mare, que també era forastera. Ma mare és una bona persona, molt. Si li demanaven alguna cosa, era incapaç de no ajudar-lo a la gent. Jo em dono compte que ara tot el que jo he criticat de ma mare, ara estic fent-ho jo. Jo tinc molta sort en aquesta vida. He viscut molt.